fidèles qui me dit que us he portat. Uller del Mas, Bernat Uller, Blanc de Picapolls 2018. Què? L'obrim i el tastem, no? Blanc de Picapolls, perquè està elaborat en picapoll blanc i en picapoll negre, vinificat en blanc sense les pells perquè no agafi color. I que hem relacionat amb aquesta música delicada per la delicadesa de les seves aromes, de fruita blanca, de barcoc i també amb punts de romaní que li dona complexitat. Pas per boca, en canvi, és potent, és ferm, com correspon a un vi amb criança amb les mares. Doncs per gaudir de la intensitat del Pla de Bages. Salut i bon vi!